La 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 la. És la terra més clara que no mori. Catalunya de la Plana fins a l'Empordà. Les associacions Salvem el Crit i Arítjols fa anys que vigilen i controlen el nostre litoral i el fons del mar. És un bé preuat que a poc es va deteriorant. Per parlar-nos una miqueta d'un vídeo que veurem d'aquí un moment, tenim amb nosaltres en Jordi Cruz. Hola, benvingut, és el secretari de les dues associacions, i l'Eulàlia Gil. Hola, Eulàlia, benvinguda, és un membre també de les associacions. Heu fet un vídeo que parla dels camps de Posidònia. Per què s'ha fet aquest vídeo i a qui va dirigit aquest vídeo? Sí, el primer que hauríem de fer potser és parlar de la Posidònia, que és el motiu de totes aquestes filmacions. La Posidònia, molta gent es pensa que és simplement una alga, però no és una alga sinó una planta molt completa que viu a màxim 30 metres de fondària i que té unes característiques molt especials perquè, per exemple, és l'hàbitat de peixos, el seu refugi, el lloc on van a desovar i també el lloc on molts d'ells s'alimenten. Es creu que en els hàbitats de la Posidònia hi ha com uns 1.000 exemplars entre peixos i vegetals que conviuen en tot aquest sistema. Per tant, és molt més important del que pot pensar amb un simple cop d'ull amb ulleres, no? Vaig amb ulleres a veure el mar, al fons hi ha una herba, com deies tu, no? O una alga i, bueno, hi és. Una planta, no? Jo compararia la Terra amb l'Amazones, així tal qual. És l'ecosistema més ric que tenim al Mediterrani. És un ecosistema que sense ell es perdrien molts equilibris, se perdrien moltes d'espècies que són espècies comercials, que després es pesquen i es comercialitzen i ens les mengem. També participa o sigui, frena l'onatge, com hi ha temporal de llevant i així fa que no perdem les platges perquè retén la sorra, que els onatges siguin menys forts. Vol dir que és molt important. Molt important. I per què es va deteriorant i la anem perdent i no ens n'hem donat compte, o una quanta gent no se n'ha donat compte fins ara, que era tan important? Vull dir, és una cosa que és important des de sempre. Jo crec que no li hem donat importància perquè està sota aigua. Perquè no la veiem. Exacte, perquè no la veiem. I en molts aspectes algunes de les conseqüències de les causes, que han provocat aquesta degradació ha sigut la pesca d'arrossegament per un cantó, que s'ha fet en fons prohibits, i després també la massificació, el turisme, la construcció també, i ara en aquests casos també hem detectat els camps de boies que s'han instal·lat sobre els boscos de Posidònia. S'han instal·lat morts de ciment sobre la mateixa planta, a més les cadenes que estan mal instal·lades i estan arrossegant amb el moviment de les boies i com es pot veure en el vídeo, perquè en el vídeo es pot veure perfectament com cau el mort, una peça gran amb la cadena que va arrestant, i vol dir que al voltant la Posidònia morta. No queda res, queda absolutament llaurat. Aquest és el motiu d'haver fet aquestes filmacions. Durant l'agost de l'any passat vàrem estar gravant a sota i a sobre aigua per veure una mica què és el que estava passant, i vam tenir com una hora de filmació submarina amb identificació molt clara de cada cala què estava passant. I això és un document molt important, que en aquest moment estan a la Generalitat a costes perquè s'ho estan analitzant, és importantíssim. Llavors hem procurat fer-ne una divulgació, una divulgació que sigui païble, perquè el que no podem fer és anar posant aquestes imatges sense un muntatge. Que sigui una alerta que sigui tremenda, no? Estic a explicar i estic a... Hem fet diverses accions, uns documentals molt concrets, molt curts, però per cada municipi, un per Begur i un per Palafrugell, que són els municipis més afectats, perquè vegin amb imatges el que està passant a sobre i a sota. A part hem fet aquest clip molt curt de la Posidònia perquè és molt impactant i perquè la gent que no ho coneix sàpiga què és la Posidònia, perquè s'explica, i a més què és el que està passant perquè hi ha aquest deteriorament. Clar, la gent que només nedem, que no anem a sota aigua, no tenim la visió
que heu tingut vosaltres a la gent que va sota aigua. I no hi ha coneixement d'aquesta espècie, perquè fins i tot la gent veuria, i ara no es dona tant el cas perquè desgraciadament no n'hi ha gaire, però per exemple a la zona de Mallorca o així hi ha zones que s'acumula aquesta alga, que és la fulla que perd, no? Com ve la tardor, i la gent es pensa que allò és brutícia i que allò és deixadesa de l'administració i així, no? I justament allò el que significa és bona qualitat de l'aigua i de l'ecosistema. I va quedant mal, d'acord. Molt bé. I és una gran protecció precisament per la sorra de la platja, perquè quan ve els onatges de tardor, les tempestes, no li passa res a aquella platja. Que hi ha una prevenció. Molt bé. Com es pot solucionar aquest problema a dies d'avui, no? Vull dir, a partir d'aquest moment ja hi ha hagut això, però anem a lo pràctic, no? Com es pot solucionar? Com ho farien els ajuntaments i la gent? Ja és un problema que no només passa aquí, sinó que s'ha donat a molts llocs del Mediterrani, però ja hi ha gent que s'ha avançat a estudiar quines mesures es podien practicar, no? I, per exemple, una de les més senzilles, que és una de les que han reclamat amb urgència aquest any tant a l'Ajuntament de Begur com al de Palafrugell, és la instal·lació d'un boierí que va mitja fundària, uns 2-3 metres del fons, que subjecta la cadena i la tiba. Llavors aquella cadena ja s'evita que es rossegui. Que no rossegui, que no vagi trencant, no? Exacte, però que tibi bé, perquè també han detectat que hi ha boierins que són massa petits i resulta que la cadena pesa més que el boierí, i llavors aquella cadena segueix matxacant la Posidònia. Vol dir que hi ha una solució? No, exacte. Vull dir que hi ha una boia especialitzada que no arribaria. Un boierí, vale. Després, per les zones on hi ha els boscos de Posidònia, també hi ha, per substituir aquests morts de formigó, que també pensem que és una mesura que s'hauria de dur a terme en poc temps, perquè cada any que passa es va perdent Posidònia, seria un sistema de morts que van ancorats en el fons, van clavats, uns espirals que es van clavant en el fons. I si la zona és de roca, llavors es colla amb unes resines especials, es collen uns anclatges, que això també és que no s'ha d'inventar res, això ja està inventat i que simplement tenen que canviar. Ganes que l'administració ho vulgui fer i s'interessi pel medi ambient i per la biodiversitat marina. A França ja existeix, en molts camps, i a les Balears hi ha molts camps de boies. Les Balears també, que han estat inclús subvencionats per la Unió Europea, vull dir, no és cap secret. No és cap secret ni res nou, no? Voler-ho saber. Cada vegada parleu de dos pobles en concret, perquè són els que hi ha més problemes, seria? Aquests dos pobles que dieu que els vídeos també els heu gravat molt, perquè són unes cales que el fons de la Posidònia està més malmesa? Sí, perquè el resto es porta més bé, en general, hi ha més cura? S'ha perdut molt per tot la Posidònia. És en general. Perquè hi havia aquesta desconeixença i no hi havia interès, no se sabia tant la importància de la Posidònia, el medi ambient també era relegat a un darrer lloc. Però en aquestes zones tenim uns boscos que encara es poden conservar prou bé i el que tenim són molts de camps de boies i una pressió de l'embarcació d'esbarjo i del fondejament, de l'ancoratge molt forta, perquè és un litoral tan maco que tothom hi vol anar. I hi ha maneres d'anar-hi que són sostenibles i hi ha maneres d'anar-hi que no són sostenibles. Que destrossen. Exacte, que destrossen. Ens ha vingut de com, no? Sembla que no ens n'hàgim donat compte d'un lloc meravellós com tenim, no? Tant en la construcció com en són al mar, i que ens ha vingut a poc i no ens n'hem donat compte. I aquests últims anys... Que quasi no tenim lloc ni per anar a la platja ni per sentar-nos a la sorra, quasi, no? Aquests últims anys ha sigut molt ràpid. Sí, això és veritat. Jo et diré que hi ha una diferència molt gran entre els municipis de Palafrugell i de Begur i els de Palamós cap a Sant Feliu, perquè a Palamós ja comencen a protegir, ja fa temps, estan balisant cales perquè la gent es banyi a gust, les boies que posen són respectuoses amb el medi ambient i hi ha una preocupació molt gran per anar-ho fent millor cada any. I així és Calonja i així Sant Feliu també. Vull dir que aquests vol dir que hi ha ajuntaments que ja han començat a veure aquesta llum final, no? Sí, han optat per una millor conservació del medi ambient i ells diuen també perquè això repercuteix en el seu turisme. La gent busca cada vegada més un lloc tranquil per banyar-se, això doncs més amunt... Vol dir que també és un plus quan venem al nostre litoral, no? Home, i tant. Sí o no? Vull dir, no? És per lo que ve la gent, no? Per el nostre paisatge i cada vegada ve més gent a fer immersions i si es fes la reserva, la famosa reserva marina es fes ben feta, seria un plus encara... Un plus encara més de turisme, evidentment. Que poca cosa hem de fer, vull dir, la natura es refà sola si la deixem refer i ens ofereix unes meravelles que després es pot vendre i portar gent. Que hem sigut tots de bona fe, amb el sentit allò que es deia al començament, han construït quasi al costat del litoral, han destrossat el fons marí, tota la gent sense voler, vull dir que a vegades es fa les coses sense voler i el resto ha callat perquè som de bona fe, perquè tot ens sembla correcte. Tots hem fallat una mica en general?
Jo crec que hem viscut una mica una realitat virtual. Exacte, i tot anava tan bé i... Ai, que maco, que bé tot, no? No diguem res, no? Sí. Home, salvem el Criteritxos. Sempre ho heu estat vosaltres. No parlo de la vostra associació, parlo de la gent... No, de la gent, també em referia a la gent. Quotidiana, no? Vosaltres esteu treballant moltíssim, però parlo de la gent quotidiana, no? Bueno, vale, no hi cabem, bueno, no arribem a la platja, no hi ha quasi sorra. La gent no se'n dona compte que arribarà un moment que haurem de reivindicar el dret al bany com una cosa que s'ha perdut. Que ens deixin un passillo quasi, no? No hi ha espai, hi ha platges que fins i tot a sobre la platja, mitja platja ha estat plena de barques. Aquí anava, no? D'aquesta bona fe de la gent, no? A davant de Calella hi ha 1.200 boies, són moltes boies. Crec que a vegades és comoditat, també, comoditat de la gent, per no queixar-se, no? No queixar-se, no organitzar-se, no anar als ajuntaments, no fer cartes al diari reivindicant els seus drets. Clar, perquè porta feina, no? I esclar, dius, ai, no ho faig. És una majoria curiós, que hem de gaudir d'un espai petitíssim, i després una minoria, bueno, sembla que tenen dret a ocupar la resta de mar, de carregar-se el paisatge, d'anar allà on te volen imposar-se els que se creuen els seus drets. Clar, però això volia dir que la majoria és la que hem quedat callats, no? Sí. I, bueno, com unes persones, no diguem res, no molestem. Ens formem allà tots apilonats amb un raconet i no surtis d'allà que poden tallar el cap, no? Penso que de vegades s'ha d'arribar a un punt ja de molt deteriorament perquè la gent reaccioni. Sí, a vegades va bé, no? I ara estem una mica en aquest punt. Ens queda un minut. Hi ha una presentació d'aquest vídeo? Sí, això bé que ho treguis perquè aquest vídeo petit també es projectarà, però tenim un altre molt ben documentat amb la col·laboració de científics que està, jo penso que ha quedat molt bé, avui el recollim com acabat i el presentarem dissabte dins del Festival de Mar de Sant Feliu, que hi ha una secció de pel·lícules del litoral empordanès precisament, i nosaltres hi col·laborem amb aquest vídeo petit de la Posidònia i un altre de molt més complet que em penso que agradarà perquè... És un bon punt, no? D'arribar molta gent, no? Per divulgar-lo. El de Talassa també, podríem explicar. El de Talassa també ho podem dir, que esclar, tota aquesta moguda que hi ha hagut en aquest moment, amb les filmacions que hem fet i tot han agradat, hi ha gent que se n'ha enterat, TV3 ha fet unes filmacions aquests dies també per uns camps de boies que s'estaven posant abans d'hora, i Talassa ha estat filmant amb nosaltres 2 setmanes, perquè l'hem acompanyat i ha filmat també temes de Posidònia, de boies, i veurem què surt, perquè això és la seva pel·lícula. També està preparant una mica un especial sobre aquest tema de la Posidònia i aquesta pressió que està patint, no? Talassa, això és una feina, molt vist i amb molta referència, no? Una tradició. Sí, estem contents que hagi vingut a filmar això. Que serveixi per alguna cosa. Moltíssimes gràcies a tots dos, que hi hagi sort, i que aquest vídeo que es presentarà a Sant Feliu tingui un ressò, i que arribi a tothom. Esperem que sí. Molt bé de tots, gràcies. Bé, nosaltres fins aquí el nostre programa, us espero la setmana que ve en Clau Palamosina. Adéu-siau. La